Quan us demanin la determinació de sang en femta, us donaran un envàs com aquest, juntament amb unes instruccions de recollida. Per la recollida de femta, utilitzeu un orinal o qualsevol envàs rebutjable, com per exemple un plat. Una vegada obtinguda la femta, destapeu l'envàs i amb la sonda que està unida al tap, feu-la lliscar a la superfície, traçant línies horitzontals i verticals. O bé, introduir-lo per 6 o 8 punts diferents. Amb aquesta quantitat n'hi ha suficient. Torneu a tapar l'envàs introduint la sonda a dintre del tub, fins que sentiu un clic. Agiteu-ho enèrgicament i porteu-ho en el centre de recollida el dia i hora que tingueu programat. Important: no trenqueu ni manipuleu la tapa d'alumini de la base.